Obrim nova setmana amb una gota dins l'oceà. La nostra vida ens demana cada cop més observar-la des del prisma del silenci autèntic. El silenci el descobrim dins nostre, en forma de presència, un oceà que tot ho amara. Respirem, però potser també som respirats. El brogit de la ciutat no ens ajuda. Recordeu el tempo lento? Cap soroll pot apartar-nos d'aquesta mirada interior. El silenci és escolta atenta, xiu-xiuejos, silencis amb sentit. En el silenci trenquem la dualitat. Jo formo part de les coses. Això és una mirada contemplativa. I aquest endinsar-nos en el mar, com una petita gota d'aigua, ho hem de fer sense por, deixant-nos portar. I llavors puc dir soc amb totes les lletres i acollir el sentit de les petites coses. I la vida començarà a desplegar-se. Dins l'oceà, cada gota es retrobarà amb les altres gotes. Dins una gran comunitat, narrem, imaginem, som